un nucli de convivència per a persones adultes amb discapacitat intel·lectual. Així és la llar residència de la plaça Europa de l'Hospitalet, on hi conviuen 12 persones i l'arribada de la Covid els va suposar una aturada total de la seva activitat diària. Realment cada dia ha estat un repte, no? I continuem treballant amb l'objectiu de minimitzar al màxim possible l'afectació en les persones que atenem, normalitzant el seu dia a dia. Tot i la complexitat de la situació, les persones usuàries considerem que s'han adaptat molt bé. No? Han mostrat una gran capacitat per reajustar-se a aquestes noves etapes, a aquestes noves fases, i la veritat és que ho fan amb optimisme i amb esperança. Amb la pandèmia, l'activitat dels centres ocupacionals es va aturar i tampoc podien fer activitats de grup o veure les seves famílies. Tot i això, y tuvimos que estar muchos días sin salir, pero también a la vez ha sido bueno porque han venido educadores y monitores que nos han venido a entretener y nos han venido a hacer actividades y a ayudar y a que estuviéramos lo mejor posible. Ara, els protocols Covid ja no són tan estrictes i moltes de les seves activitats han tornat a la normalitat, incloses les de la vida diària. Salimos a veces a pasear, al cine, y una vez hemos ido a tomar un refresco en el bar, y también vamos a comprar el pan también. De vez en cuando puedo ir a ver a la familia, de vez en cuando también podemos hacer actividades en el piso como ir al cine o por ejemplo, como tomar algo, como de vez en cuando comer fuera o cosas así. Gràcies a la millora de la situació, ja fa uns mesos que els usuaris d'aquesta llar residència han reprès aquest tipus de tasques, però encara no han pogut tornar del tot a la normalitat.